abans que tocava el bombo. Sí, que el bombo plogui, plogui, nevi, faci calor, sí, ja estem tocant el bombo. Avui, avui és la part dels ous. Si no guanyem avui, les aspiracions de primera tenen miques veïdes. Si ho fem tots encara, podem pujar a primera. Que passi per la pedra.